En les operacions combinades hem de tenir present l'ordre de les operacions, les prioritats. Sempre resoldrem en primer lloc els parèntesis. En segon lloc, les potències i les arrels. En tercer lloc, les multiplicacions i divisions. I deixarem sempre per al final les sumes i les restes. En aquest primer exemple tenim una suma i una multiplicació. La multiplicació té preferència, per tant l'haurem de fer en primer lloc. El 3 el deixem per més endavant i resolem 4 per 2, 8. Ara ja tenim només una suma, 3 més 8, 11, que és el resultat de l'operació. En el segon exemple tenim sumes, divisions, multiplicacions. Tenen preferència les divisions i multiplicacions. Per tant, el 5 el deixarem per més endavant. Farem la divisió, 12 entre 3, 4. Aquest 2 també està sumant, el deixarem per més endavant. I farem la multiplicació, 3 per 5, 15. Ara ja tenim només sumes i restes. En aquest cas, les operacions sempre es realitzen des de l'esquerra. Farem primer la resta, 5 menys 4, 1. I deixarem igual la resta de termes, més 2 menys 15. Fem la segona suma, 1 més 2, 3, deixant el 15 per més endavant. I ara finalment tenim una resta, 3 menys 15, menys 12, que és el resultat de l'operació. En el tercer exemple tenim sumes, multiplicacions, parèntesis, potències. Té preferència, té prioritat el parèntesi. I dins del parèntesi tenim una suma i una multiplicació. Per tant, haurem de fer primer la multiplicació dins el parèntesi. Deixem el 4 que està sumant per més endavant i realitzem la multiplicació dins del parèntesi, 3 per 2, 6. Ens queda encara el parèntesi, que el resoldrem. Deixem el 4 per més endavant i fem la suma del parèntesi, 1 més 6, 7. Ja no tenim parèntesi, però tenim una potència que té prioritat. Per tant, el 4 el deixem per més endavant, la multiplicació també, i realitzarem la potència, 2 al quadrat, 4. Ara tenim aquí multiplicacions i divisions, que haurem de realitzar en primer lloc. El 4 per més endavant, fem la multiplicació, 2 per 7, 14. Ara farem la divisió. El 4 i el 14 el deixem per més endavant i fem la divisió, 20 dividit entre 4, 5. Finalment ja només tenim sumes i restes. Fem la primera suma, començant des de l'esquerra, 4 més 14, 18. I ja finalment, la resta final, 18 menys 5, que ens dona 13, que és el resultat de l'operació.